Inscripció de la Generalitat al Mèrit Cultural al cantaor de música tradicional valenciana Josep Gimeno i Montell. Un cantant que va néixer a Xàtiva en 1962. És, segons definició pròpia, un cantaor de carrer. Amb més de 30 anys d'experiència, ha rescatat de l'oblit les cançons tradicionals de les comarques valencianes de la Costera i de la Vall d'Albaida. Va començar la seva carrera com a cantaor en el grup Sarau de la Costera, amb el que va gravar en 1985 el disc titulat Balls i cançons de la Costera. En aquella època va començar a visitar pobles i a parlar en els més majors per a recuperar les melodies, lletres i romansos que havien passat de generació en generació per transmissió oral. Actualment, Josep Gimeno és un dels cantadors més carismàtics de la música tradicional valenciana, amb discos com Si em pose a cantar cançons, de 2006, T'encantaré més de mil, 2009, Lo carrilet de la cava, 2010, o La barraca, 2011. Per això, com a reconeixement a la seva manera de cantar en valencià, que expressa autenticitat en el gest i valenciania en la substància, i amb la deliberació prèvia del Consell en la reunió del dia 4 d'octubre de 2013, decreta concedir la distinció de la Generalitat al mèrit cultural a don Josep Gimeno i Montell.